em dic Dory. Jo em dic Hank. D'on ets tu? Bé, és llarg d'explicar i amb franquesa. No en recordo gran cosa. És que pateixo. No perdo la memòria de gent. Haig de trobar els meus pares. Jo no tinc cap mapa d'aquest lloc. Un mapa! Bona idea. Tu em portes cap al mapa i jo busco on són els meus pares. D'acord, t'ajudaré a trobar els teus pares. Oh, que bé! Hola, em dic Dory. No te'n recordes de res del que hem parlat? Ni gota de què hem parlat? Saps què? Que en tria dos qualsevol i marxem. Papa. Faig broma. Vas perdre els pares? Sí. Bailey, fes servir la colocalització. Estic fent el ridícul. Bailey. Perdó. No vull que em toqui. Ho sento. Tranquil, li passa a tothom. Anem, correu! Mama! Papa! Podries despertar una cosa perillosa. Lleons marins són grans depredadors. Ens podrien saltar al damunt. No cal que pateixis. Gerard, Surt d'aquí! Fuig! Com se t'acudeix? No cal que patiu gens ni mica.